Esquerra Republicana va celebrar dijous passat la presentació davant la ciutadania d'Alba Vergés com a candidata de l'alcaldia d'Igualada en un acte a la plaça de l'Ajuntament que va comptar amb la presència d'Oriol Junqueras, Ernest Maragall, Marta Vilalta, Roger Torrent i altres figures destacades del partit de l'àmbit local i nacional. Abans de la presentació pública, la comitiva republicana va fer un passeig pel centre de la ciutat amb visites a alguns dels comerços més emblemàtics de la Rambla Sant Isidre, la plaça de la Creu i el carrer de l'Argent. Durant l'acte, Vergés i Enric Conill, que formaran tàndem en les primeres posicions dels republicans a les eleccions municipals de l'any vinent, van explicar els principals eixos de la candidatura i les seves propostes de transformació per la capital de l'Anoia. Tal com diu el president Pere Aragonès, les transformacions que li calen al país, nosaltres les apliquem a la ciutat per fer la vida dels igualadins i les igualadines molt millor. Una ciutat per la gent jove, una ciutat per les famílies, una ciutat per la gent gran. Una ciutat que puguem revitalitzar des de l'Ajuntament d'Igualada aquella feina que fan les nostres empreses, els nostres comerços, els nostres autònoms que aixequen la persiana cada dia, que es lleven ben d'hora i que no es rendeixen i que es guanyen el pa cada dia d'aquest món. I també les associacions i també les nostres entitats que donen vida a la ciutat. Oriol Junqueras, per la seva banda, va encoratjar la candidata republicana i va transmetre als centenars d'assistents que són l'únic partit capaç de transformar els àmbits territorials on, va dir, sempre han manat els mateixos. L'exconsellera de Salut, que ja havia anunciat fa unes setmanes la seva intenció de presentar-se com a cap de llista d'Esquerra, va ser ratificada pels militants uns dies abans en una assemblea on va rebre una àmplia majoria dels suports, amb 33 vots a favor per 17 abstencions.